El president de la Generalitat, José Montilla, ha inaugurat el nou casal de gent gran de Torelló, a Osona. El govern ha invertit més de 2 milions d'euros en aquest equipament, que té capacitat per a 2.600 persones usuàries i compta, entre altres serveis, amb una sala d'informàtica, la Cibercaixa. En el context de crisi econòmica, el cap de l'executiu ha reiterat el compromís del govern amb les famílies que estan passant dificultats i per això ha afirmat que en els pressupostos de l'any que ve s'ha augmentat la partida destinada a despeses socials. La responsabilitat del govern és treballar perquè el país superi aviat la crisi i posar els fonaments per a la represa econòmica i el creixement dels propers anys. Ens correspon anar construint el país a partir d'un projecte sòlid i reforçar el benestar dels catalans amb polítiques serioses i serveis eficients. Però això només ho podrem fer amb èxit si tots hi posem el nostre esforç, si tots empenyem en la mateixa direcció. El president Montilla ha destacat les inversions dels darrers anys a Osona, concretades en l'ampliació i construcció de noves escoles, les promocions públiques d'habitatge o infraestructures com l'eix Bicolot. Més de 700 persones han assistit a la inauguració del casal, un edifici de 1.300 metres quadrats que ofereix serveis de podologia i perruqueria i disposa, per exemple, d'aula de lectura o gimnàs.